Pots anar a aquesta classe sobre interpretabilitat. En aquesta sessió el que veurem serà com intentar veure què està fent una xarxa neuronal profunda quan processa les nostres dades. Vaig a compartir la pantalla. Abans de res, agrair a la Maya Salvador i la Ibe Moedano que m'han ajudat a preparar aquest tema. Aquí podeu veure les seves classes en edicions anteriors d'aquesta sessió, així com la classe de la Laura Leal Teixer de la Universitat de Múnich, aquí l'any passat. La motivació d'aquest tema d'explainabilitat o interpretabilitat és bé donada doncs, una mica pel gran èxit que han tingut les xarxes neuronals profundes en molts dominis. Potser la presentació està molt biaixada cap al camp de la visió perquè és molt fàcil interpretar les coses allà, però l'èxit de les xarxes neuronals profundes és, no és només en el camp de visió, sinó en qualsevol altre camp. I clar, veient sistemes que funcionen tan bé, sovint ens preguntem doncs, com s'ho fa, no? Per què funcionen tan bé. Això és especialment crític i important quan ens estem considerant utilitzar aquestes eines per a aplicacions crítiques. Aplicacions, per exemple, que poden posar en risc la vida de les persones, com la conducció automàtica, autònoma, o el diagnòstic mèdic. No? Si hi ha un, per exemple, hi ha un cas en el qual va haver-hi un treball en el qual vam veure doncs, que les xarxes neuronals profundes anaven molt bé per classificar, detectar càncer sobre imatges de taques de la pell, però també vam veure doncs, que el que la xarxa, si no es vigilava, el que feia era que aprenia a classificar bé, les taques com a cancerígenes, perquè en molts casos el que s'estava fixant és amb aquestes ratlles, veieu aquestes ratlles al costat, que s'utilitzen els metges com per mesurar la mida, no? És com una referència mètrica per poder mesurar com de grans són les taques, però clar, aquests tipus de referències bàsicament estan en el conjunt d'entrenament a les dades, en les taques que eren més sospitoses també de ser cancerígenes. Llavors, el model, en part, vam veure que funcionava bé perquè tenia unes taxes de detecció molt altes, perquè en part estava aprenent que si hi havia aquesta si un metge havia posat les ratlles allà, era més probable que fos cancerigen. Llavors, no volem evitar aquest tipus de situacions en les quals potser hauríem de tenir un biaix per alguna cosa que no volem que tingui aquest biaix, perquè és totalment artificial. Però, per altra banda, el Geoffrey Hinton, un dels pares de l'aprenentatge profund, doncs, va plantejar aquest dubte a principis d'any, aquest PIU, on deia, doncs, suposeu que teniu un càncer i que heu d'escollir entre un algoritme d'intel·ligència artificial capsa negra, podria pensar una xarxa neuronal profunda en el qual potser no es pot o és difícil interpretar exactament què està fent en tots els teus passos. O sigui, un cirurgià que controla un algoritme de capsa negra que no pot explicar com funciona, però que aconsegueix unes taxes de curació del 90%, o un humà, cirurgià, que té una taxa de curació del 80%. Qui esculls? O vols que la capsa negra sigui legal? I aquest és un dels debats que a nivell de societat que estem tenint o que hem de tenir. Perquè aquest cas que planteja el Geoffrey Hinton no està molt lluny de la realitat. I bé, tampoc no, jo no tinc cap solució, però sí que val la pena que vosaltres us hi penseu, perquè segurament a molts de vosaltres estareu fent aquestes capses negres que en algun moment, per algunes tasques, poden funcionar millor que humans en tasques tan crítiques com podria ser les tasques mèdiques, a les quals depenen la vida de les persones. Llavors, hi ha hagut infinitat de treballs que han intentat explicar els mètodes de xarxes neuronals profundes. Aquí teniu
un arbre que no espero que ho pugueu llegir-lo tot, però sí que us quedeu una idea, doncs, que hi ha moltes formes d'atacar problema d'explainabilitat. Avui us faré unes pinzellades d'alguna de les aproximacions que crec que val la pena que coneixeu, però tingueu clar que n'hi ha moltes més i que si us interessa el tema podeu començar per aquest treball que us cito aquí, que dona una visió molt més àmplia que la que jo us donaré avui. La primera forma d'interpretar què està fent una xarxa neuronal profunda, especialment en el cas d'una convolucional i amb visió, és visualitzar doncs, què hi ha dins de la xarxa. Això una mica ja ho hem fet en el curs, per tant, aniré una mica ràpid aquí, però ja ho hem fet en el passat. Per exemple, unes coses que es poden fer és, si tenim una xarxa com AlexNet, que recordeu que està entrenada per classificar imatges de color, com que les imatges d'entrada tenen tres canals, RGB i el filtre convolucional, llavors en profunditat també ha de tenir tres canals. Els filtres d'aquesta primera capa, que són de 11x11 a píxels i tenen tres canals, els podem representar, els seus pesos podem representar també pintar-los amb tres canals RGB, que és el que teniu aquí, que us mostro en pantalla. No? Són tots aquests filtres, s'han après de forma automàtica, i aquí està, de nou, insisteixo, això és la grandesa, el que és molt interessant de les xarxes neuronals profundes, que aquests filtres no hi ha ningú, no hi ha cap transformada de Fourier o no hi ha cap transformada de DCT o unes bases matemàtiques que diguin això és molt important. No, tot això s'aprèn només de les dades. I si heu fet cursos de visió més clàssiques, segurament aquests filtres, sobretot els de dalt, que us ensenyo, us recordaran alguns dels filtres que us han explicat basats en funcions matemàtiques, no? per aquestes freqüències. Però aquests patrons de freqüencials s'han après de forma completament automàtica. A més, en aquests filtres veieu també tonalitats de colors, doncs perquè, com us deia, aquests filtres tenen tres canals i, a més, cada canal té una certa... Sí, cada canal ataca a un dels colors RGB d'entrada. Per tant, és correcte visualitzar-los d'aquesta forma. Sí, s'entén què estem fent aquí? Sí, aquí estic visualitzant els filtres convolucionals apresos automàticament de l'AlexNet. Com que tenen profunditat 3, ho puc pintar com a cada filtre com una petita imatge d'11x11 amb IRGB. Clar, el tema dels filtres, crec que això ja ho vam veure la setmana passada, això de pintar un 3 canals està molt bé, sí, el filtre té profunditat 3, però si té una altra profunditat ja no ens val el truc de pintar els filtres RGB. I llavors, de fet, si tenen més canals, una forma de visualitzar-los és com vam fer, crec que ja la setmana passada, que és posar cada canal un al costat de l'altre. Aquí hi ha els diferents filtres, entre parèntesis seria un filtre i cadascun dels filtres doncs, té tot el número de canals que hi hagi aquí, que potser així diria que n'hi ha 16, però vaja, estan trets de la demo que vam veure la setmana passada de ComNetJS del André Carpati. Aquí us la podeu, bueno, podeu mirar-lo, però com que ja vam mirar la setmana passada ja ho passo. Què més podem fer? Una pregunta. Sí. O sigui, no acabo d'entendre. Vale, o sigui, podem visualitzar si tenen tres canals en RGB i tal, però amb aquestes imatges, vull dir, jo ho veig i a mi no m'estan explicant res. Vull dir, no entenc com és una manera d'interpretar alguna cosa perquè, o sigui, al final estàs multiplicant i aquell numeret ho simbolitzes amb un color, no entenc? O sigui, no veig què t'aporta poder veure els filtres. Aquest d'aquí? Estem parlant d'aquest. Aquest o qualsevol, vull dir... No, sí, sí, estic d'acord amb tu, eh? Sí, jo crec que els de primera capa sí que té sentit, perquè ataquen sobre dades. Els de capes més profundes, mirar això, bàsicament, el que... Sí, estic d'acord amb tu, que no et diuen gran cosa. Sí que et diuen, si miréssim aquests filtres i sortissin, no sé, tots blancs o tots negres o molts blancs o molts negres, t'estaria dient que aquella capa no s'està entrenant bé i que tens allà un problema. I això, de fet, és l'any de l'AlexNet, l'any següent, a l'ImageNet, els que van guanyar, una mica van fer això, van començar a mirar els filtres que s'havien entrenat, que s'estaven entrenant amb arquitectures estil AlexNet i van detectar que moltes capes els filtres no tenien patrons com aquests, sinó que eren com això, tot blancs, tot negres. Llavors van estar pensant que potser allà no calia tants filtres i van modificar l'arquitectura mirant coses d'aquestes. Però estic d'acord amb tu que això no interpreta res, perquè això són filtres que s'apliquen sobre sortides d'altres filtres que segurament
bueno, no sé quina capa és aquesta, la segona. Bueno, són filtres que s'apliquen sobre sortides d'altres filtres, però aquí no interpreta res. Estic d'acord amb tu. Vale, ok, era per confirmar. Gràcies. Sí. Però el que sí que podem fer, que pot tenir sentit... Sí. En el primer, o sigui, en el que es veu bé, aquí les direccions sí que es poden interpretar com, per exemple, que les diagonals, o sigui, detecta més contorns diagonals, per exemple, no? Sí. Vale. O sigui, sí. En el moment que l'escalabilitat és molt gran, doncs aleshores no, però si fos petita, llavors sí que podríem veure alguna cosa. Val, quan has dit escalabilitat, no estic segur a què et refereixes. Vale, aquest... o sigui, no, és que potser no és escalabilitat. O sigui, quan poses més filtres, sí. O sigui, en el cas segon que tens molts filtres... Quan dius segon és aquí? Sí. Val. Per tant, o sigui, aquí, o sigui, la diferència entre aquest i aquest és que aquest és la primera capa i aquest seria una segona capa. No, no d'aquesta xarxa, però d'una xarxa similar. Llavors, la diferència és que aquests, els filtres de la segona o tercera o quarta capa no ataquen imatges RGB, sinó que ataquen tensors que són resultat d'altres filtres. Vale. Llavors, crec que d'aquí ve la pregunta anterior que deia, bé, però a mi mirar quina pinta tenen aquests filtres, no, és molt difícil d'interpretar res aquí. Ah, en canvi, vale. Els de primera capa, com que ataquen sobre imatges, que és el que heu vist si heu fet cursos d'imatge, és el que fa, no? Fem uns filtres de matemàtica amb la qual poses una imatge. Llavors, l'entrada és imatge i tens un filtre fet a mà. Llavors, allà sí que s'interpreta molt bé. O tu mateix ho has dit, no? Això detecta contorns. Sí. Tu realment has dit, sí, això detecta contorns perquè suposo que ho has vist algun altre curs. Sí. Doncs aquesta interpretabilitat, quan demanes més endins, no és fàcil de fer o no es pot fer, quasi et diria, perquè estàs processant sobre sortides d'altres filtres que, a més a més, tenen, que, a més a més, en aquest cas, bueno, se té 96. Crec que per un humà, això no ens diu què està fent aquest filtre, però, com us deia, sí que pot dir que potser hi ha algun problema d'entrenament a alguna capa. Molt bé. El que potser pot tenir més interès és mirar els mapes d'activacions. És a dir, no els filtres, sinó el resultat de filtrar. I aquí, per exemple, veiem els resultats d'activacions d'alguns canals escollits a mà, per veure alguna cosa, sobre aquesta imatge del gatet i... Sí que es veu, no? Doncs sí que es veu, per exemple, que cadascuna d'aquesta imatge seria la sortida d'un filtre diferent. Llavors, coses a tenir present, doncs, que són diferents la sortida, això és una cosa a veure, i que, per exemple, aquest filtre, aquest d'aquí, sembla que aquest contorn horitzontal el pica, el trobes també, aquesta part així més horitzontal també, aquest tros de poteta també, això és l'imatge. En canvi, aquest altre té més tendència a agafar els contorns verticals. Llavors, probablement, si poses el filtre al costat, tindria un patró en el qual el blanc i el negre tenen una orientació més horitzontal o vertical. Els altres, bueno, bàsicament, dels altres podem veure que són diferents, no? Cada filtre és diferent, per tant, cada activació és... les sortides és diferents. Recordeu també que les activacions són uns tensors que tenen tants canals com filtres. Per tant, aquí n'he posat 9, n'hi ha molts més, eh? Però això potser sí que ja té més sentit de mirar-ho en diferents capes. Per exemple, aquí mirem la sortida d'aquesta imatge a sortir de diferents filtres de la capa 5. Llavors, aquí sí que ja podeu intuir una miqueta. Primer de tot, veieu que la definició espacial és menor. Ho veieu com borrós, vol dir que la definició espacial és menor, que ja lliga amb, crec que això és d'una xarxa ImageNet, o estil AlexNet, i a més, hi ha una activació en aquesta zona, no? Per aquest filtre i per aquest filtre. Per tant, aquests filtres, què creieu que estan detectant? Què han après a detectar, més o menys? Què diríeu? Si ho compareu amb la imatge d'entrada? El cap. La cara, no? Doncs un filtre que sembla que respon altament quan està centrat en cares de gatets. Llavors, això, bueno, pot donar alguna pista. De nou, podeu mirar activacions amb aquesta demostració que també ja vam veure la setmana passada, però us ho podeu mirar també. Llavors, les convolucionals amb imatges és com
bastant interpretable, tot plegat, no? Per interpretar imatges és bastant senzill i els humans estem molt acostumats a processar imatges constantment, però les coses compliquen quan anem a vectors doncs, que ja no tenen cap significat especial. Per exemple, si anem a mirar les activacions, però de les capes plenament connectades, de les denses. Clar, això és un vector. Llavors, aquí ja no podem fer el visualitzar les activacions com d'aquí, doncs, donar un vector amb, si pinto un blanc i negre, doncs, alguns valors blancs i altres negres, però no hi haurà gran cosa més a interpretar. Llavors, què es fa en aquests casos? Crec que quan us ho pregunto, sí, heu fet, no?, alguna cosa d'interpretar vectors d'altres dimensions? Quines tècniques coneixeu? Quan teniu tota una sèrie d'escriptors de representacions de dimensions més altes que dos, gairebé. Vale, TSNI, perfecte. Heu vist ja TSNI? Entenc que sí, si ho heu posat. Home, vale, segurament heu vist més que jo, però sí, aquí us doncs vaig per feina, si heu vist. Una de les tècniques més típiques del TSNI, doncs que podeu representar sobre plans 2D dades d'altes dimensions. Aquí, per exemple, teniu representacions de la base de dades d'EMNIST, on es poden veure, si fa o no fa, els 10 clústers, grups de les classes, dels dígits, i a sota, els amb colors, hi hauria les classes. Cada classe amb un color diferent. Llavors, aquesta idea del TSNI podríeu aplicar-la als descriptors de capes plenament connectades. Això, hi havia aquest treball que li van dir CNN, codi CNN, d'André Carpati també, que una mica va agafar aquests descriptors, aquestes representacions de capes plenament connectades, els va passar a entrenar un TSNI i, a més, després va fer com un ajustament perquè quedessin com amb una graella quadrada. Llavors, no. Llavors, aquí més o menys, si creu a la web hi ha molts més exemples, eh? Però podeu veure que més o menys en aquesta projecció en 2D d'imatges, d'imaginet, algunes d'elles, veieu doncs, que per aquesta zona, més o menys aquí hi ha com uns, totes elles són camps, aquí més o menys vaixells, aquí sembla que siguin papallones, no? Hi ha com una... gairebé un cert significat semàntic. Aquí sembla que hi hagi... A veure, què són això? Un tigre, animals, mamífers, per aquesta zona. Llavors, és una forma també de representar i va veure doncs, que realment que aquests escriptors que estan molt a prop de la capa de sortida d'una xarxa AlexNet, doncs quan es projectava en 2D, la distribució de les 2D també tenia un cert significat semàntic. Si voleu saber més sobre TSNI, us recomano que mireu aquesta xerrada d'un dels seus autors, doncs que diu les coses interessants i no tan interessants d'aquesta eina. Molt bé, podem fer altres coses a l'hora de mirar interpretar què estan fent xarxes neuronals convolucionals. Sort que s'anomenen tasques o tècniques que s'anomenen d'atribució. Per què es diuen d'atribució? Perquè el que farem serà intentar veure quines parts de les dades d'entrades són responsables de que la xarxa es comporti d'una certa forma. No? Per exemple, podrem veure coses com de l'estil de si tenim una imatge d'aquest estil, podrem veure que potser aquesta zona d'aquí de la imatge, si fem el mapeig espacial, serà més responsable de que la xarxa predigui que la imatge hi ha un gos i aquesta zona aquí, més o menys, és més responsable, li atribuïm la responsabilitat de que la xarxa pugui arribar a predir que en la imatge hi ha un gat. Aquest és el concepte general i ara us explicaré una sèrie de tècniques que podeu aplicar i que algunes d'elles les veureu al laboratori. Primera cosa que es pot fer és mirar el camp de visió per activacions més altes. Què vol dir això? Recordeu de l'altre dia que ja us vaig explicar que en una xarxa convolucional, les neurones convolucionals, en principi, veuen una part de les dades d'entrada, però a priori no tenen per què veure totes les dades d'entrada.
o tota l'escala. No? Hi ha una, ja recordeu que vam estar mirant, crec, el tema dels filtres convolucionals, de que quan els nas posen un sobre l'altre, això anava obrint el camp de visió i que, a més, hi ha diferents xarxes neuronals i diferents arquitectures que tenen diferents camps de visió. I que a més, en general, almenys en el cas d'ImageNet, com més gran és el camp de visió, tenen més idea del context i això pot ajudar a classificar millor. Llavors, basant-nos en que cada neurona convolucional es fix, les seves respostes són responsabilitat d'una part, només d'una porció de les dades d'entrada, podem veure, ens podem agafar una neurona convolucional, mirar, com que aquesta neurona convolucional el que fem és avaluar-la en diferents, centrar-la en diferents posicions del tensor previ i cadascuna de les posicions on hi ha on col·loquem el filtre convolucional té una projecció sobre les dades d'entrada, podríem mirar les neurones convolucionals i veure en quines posicions tenen activacions més altes. Quan veiem en quines posicions tenen activacions més altes, podem anar a mirar el seu camp de visió, podem veure quan estan col·locades en un cert punt, estan centrades en un cert punt, quin és el camp de visió de la imatge que estan veient i acabar concloent que el camp de visió que és responsable de l'activació més alta de la neurona inclou inclou, que en aquest cas, què seria? Inclou la classe semàntica associada a la neurona. Tot i que és que el tema està que la classe semàntica, en les xarxes que heu vist vosaltres, ve més endavant. Llavors, la classe semàntica, que aquí estic escrivint people, dot arrays i text, això no són etiquetes de la base de sortida. Són aquestes classes semàntiques que hi ha aquí és perquè els autors de l'article aquest que us poso aquí li han dit que aquesta neurona detectava persones. O sigui, què esteu veient aquí? Veieu que hi ha una neurona que l'han trobat els autors, han estat mirant de neurones en una certa capa quan tenien activacions més altes i van veure que n'hi havia una que tenia activacions molt altes sobre camps de visió en els quals inclouen persones. Llavors, aquesta neurona han dit, mira, aquesta neurona és bona per detectar persones. O aquesta altra neurona el que fa és detecta matrius de punts. O aquesta neurona detecta, no sé, coses vermelles, no? Semblen flors o plats vermells. O aquesta neurona detecta text. En blanc teniu el camp de visió d'aquella neurona. I aquí el que és molt important i que és destacar és que aquestes neurones s'han entrenat per resoldre una tasca de classificació d'imatges. Per tant, aquesta xarxa no s'ha entrenat mai amb capses, amb bounding boxes. O sigui, podem més o menys localitzar els objectes sobre les dades d'entrada, malgrat que en entrenament en cap moment se li ha donat informació de... No s'ha entrenat per fer regressió de capses. Sí? Si el resumim molt ràpid, neurones convolucionals, com que les veurem en diferents posicions, cada posició té un camp de visió, podem mirar en quines posicions tenen activacions més altes i després, si algú, un investigador o investigadora, comença a mirar neurona per neurona quines activacions té, li pot mirar donar-los un significat semàntic a les neurones. Però aquestes etiquetes que hi ha aquí no són les classes ImageNet, són unes etiquetes, de fet, que l'ha donat els investigadors o l'he donat jo, com per dir, ei, hi ha neurones que estan com responent a aquest tipus de patrons. Una altra tècnica que es fa, que s'ha fet també bastant, és dir, mira, per saber, si imaginem que tenim una xarxa classificar imatges d'ImageNet i que està traient l'etiqueta aquesta, no? Pomeranian, que és un tipus de gos, aquest tipus de gos. I el que voldríem saber és, quan prediu aquesta classe, quina part de la imatge és responsable d'aquesta predicció. Llavors, hi ha una tècnica que podem aplicar, és dir, doncs agafem la imatge i en lloc de passar-la tota, mascarem una part i posem una oclusió. Veieu aquest quadradet gris aquí?
I aquest quadrat gris no només el posem en aquesta posició, sinó el posem en totes les posicions de la imatge, en diferents posicions de la imatge. Llavors, el que farem ara és avaluar, mirar la classe Pomeranian, la sortida de la softmax de la classe Pomeranian per totes les oclusions que considerem, i els valors de sortida de la softmax, com que el protegem, el dibuixem, en un mapa de dues dimensions, on, segons on estigui centrat l'oclusor, l'ocluent, li posem un valor del softmax o no. Si posem la posició en la qual és centrada l'oclusor, no estic segur que es digui així, és on li posem el valor en el mapa de probabilitats, que, bueno, de sortida del softmax. Si fem això, què ens passarà? O sigui, aquesta taca blava aquí al mig, si vermell és més alt, blau és menor, d'acord? La taca blava aquí al mig, què significa? Què vol dir que aquí al mig hi hagi aquesta taca blava? És una pregunta per vosaltres. Que quan poses l'oclusor centrat allà, no te'l classifica com a Pomeranian. Exacte. I per tant, al revés, la classificació Pomeranian està en gran part deguda a aquesta part, a la part que tens, on el qual quan et baixa la sortida del softmax per la classe Pomeranian, és allà on hi ha la part de l'entrada que contribueix més en aquesta predicció. I llavors, d'aquesta forma, tens una mica una idea del gosset on està, o almenys de quina part de la imatge és responsable de que tregui aquesta predicció. Sí? Això crec que aquest el fareu a laboratori, aquest tipus de visualització. Què més podem fer? Un altre que podem fer, que crec que ja vam veure la setmana passada, podeu indicar-me amb el cap si heu vist aquesta... L'heu vist, oi, ja? Sí. Doncs ja vam veure la setmana passada, és dir, si tinc una xarxa per entrar en ImageNet, puc agafar les neurones de l'última capa, on ja tinc les classes d'ImageNet, reformular a nivell de programació que són capes convolucionals, perquè es pot fer, en el final les capes plenament connectades es poden reinterpretar com a convolucionals, entreno amb una resolució de la imatge, però després li poso una resolució més alta de la imatge, de forma que, si tot és plenament convolucional, llavors el que tindria són les activacions de cada classe una mica situades sobre un mapa espacial. Això ja vam veure la setmana passada. Llavors, si em fixo en la sortida 2D de la classe que vull estudiar, per exemple, la classe TabiCat, si tindré un mapa d'aquests per cada classe, per cadascuna de les 1.000 classes d'ImageNet. O sigui, això que aquí era un escalar, ara és un mapa 2D. I llavors, com que a cada posició d'aquest mapa tindré un valor també de sortida de softmax, és com equivalent nou d'abans, però sense haver de fer tot això de l'oclusor. Doncs, tant, ho tinc una idea aproximada d'on estan, qui és responsable d'aquella predicció. I això també us vaig explicar aquest exemple que havíem fet amb Víctor Campos prèviament. Val, sistema que funciona realment molt millor d'aquests. Tot el que he explicat fins ara està molt bé per anar començant, però el que s'utilitza bastant és de fet, un treball que ve del grup de l'MIT d'Antonio Torralba i per tant, ex-UPCs. I aquí el que fan és agafen aquesta idea del Global Average Pooling, que jo també us vaig explicar. Recordo que és una forma de fer agrupament de les activacions d'una capa convolucional. Imagineu-vos que el que teniu és un tensor que és la sortida d'una capa amb tres filtres convolucionals, un, dos, tres. Tindrà les dimensions espacials que siguin, aquí 6x6. I ara el gap, el Global Average Pooling, el que fa és fer la mitja entre tots els valors per cada canal. Com compactes molt tot. Llavors, el que es pot fer és,
si agafem, agafem una xarxa, val? I el que volem fer aquí, la pregunta és que voldríem, voldríem estudiar què fa, o sigui, quina part de les, de la imatge d'entrada és responsable de la predicció de cada classe. Llavors, aquí, què van fer? Van dir, vale, agafo una xarxa d'aquesta d'estil AlexNet, em carrego la part plenament connectada, vale? Aquesta me la carrego, i ara, o sigui, tinc fins aquí, per tant, estudio la xarxa fins aquí, vale? Perquè en aquest punt se'l carreguen. Congelo la xarxa, aquests pesos, i ara el que volem fer és anem a estudiar què fa aquesta xarxa quan està predit les classes d'ImageNet. Llavors, el que fan aquí és, últim canal, després hi afegeixen una capa de Global Average Pooling que tingui tantes classes... Sí, perdó, no, perdó. Agafen cadascun dels canals de la capa que volen estudiar, que seria aquesta, fan el promig per cada canal, i ara a sobre li entrenen, aquí agafen i entrenen una capa amb les 1.000 classes d'ImageNet. Bueno, de fet, amb les classes que vulguis estudiar, però anem a suposar que són les 1.000 d'ImageNet per fer-ho fàcil. O sigui, aquesta capa que volen estudiar, aquesta d'aquí, li fan Global Edge Pooling, amb el que en aquest cas tindries un canal, això es convertiria en una capa, anem a dir, plana de 256, i a sobre hi entrenes les classes, entrenes una capa, és que has d'entrenar les classes que vulguis estudiar. Si fas això, imagina-vos que hem entrenat, aquests pesos d'aquí s'entrenen per poder analitzar què està fent aquesta xarxa. Llavors, entrenem aquesta capa i ja diem, ara voldríem saber quina part d'aquesta xarxa, de la part convolucional, és responsable de predir la classe Australian Terrier, un altre tipus de gos. Llavors, què fas? Agafes els pesos que has après que connecten amb la classe que vols d'interès, la classe que vols estudiar, i aquests pesos els utilitzes per ponderar les activacions de les convolucions que venen d'aquí. O sigui, això és un mapa 2D, és fet GAP, per si tot això es pot entrenar sense problema, i si vols estudiar una de les classes, agafes aquests pesos i els utilitzes per ponderar les activacions de la capa convolucional. O sigui, ponderes i fas una suma. Aquí hi ha un dibuix, no? O sigui, ponderes i fas la suma, de forma que aquí teniu diferents, el que siguin diferents activacions a diferents canals. Aquí hi ha un canal blau, un canal vermell i un canal verd. Vale? En un carrer real n'hi hauria molts més, però aquí hem dibuixat tres. I els pesos, pels quals els ponderem, són els que hem après quan hem entrenat aquesta capa en sobre la convolucional. Llavors, d'aquesta forma, podem combinar les sortides de la convolucional ponderades per la importància, per com contribueixen a la predicció d'aquesta classe, carrer, i això ho podem fer per qualsevol classe, i finalment tenim el que s'anomena un mapa d'activacions de classe, que ens indica quina part de la imatge és responsable d'aquella predicció. En aquest cas, si us fixeu, aquesta zona d'aquí està marcada aquí, el gosset està aquí. Llavors, aquí localitza bastant bé on està l'objecte. S'entén? Sí, aquest és un dels treballs més impacte en aquest món d'investigadors de casa nostra. Sí, la Tala Pedriza és professora de la UOC. I l'Antonio Torralba, doncs, és ex-UPC, que és del cap d'intel·ligència artificial a l'MIT. Sí? T'entén aquest? Llavors aquí, bueno, aquí hi ha un petit vídeo que explica més o menys
bueno, és una mica demo, veuré que els resultats tampoc no és que siguin superespectaculars. Però aquí el que us està ensenyant és, us pinta per la classe, perquè és una seqüència de vídeo, cada frame està processat per separat, us pinta la classe ImageNet que té màxima activació i pinta la zona, o sigui, el plat d'activació map de la classe que té màxima activació. Ja està, bàsicament. I, bueno, per tenir una idea del tipus de sortides que va donant. No tinc molt clar. Això, jo crec que això no és ImageNet, eh? Això deu ser Places, deu ser. És una... Ah, sí, perquè ells tenen una dataset. Crec que el segurament és... O és ImageNet i Places, però hi ha classes que aquí que no són objectes. Bé, us mireu els detalls, si voleu, a veure amb quina base us van entrenar, però la tècnica és la que us he explicat. De fet, un treball que hem fet nosaltres fa uns anys, doncs, vam veure, doncs, vam explorar diferents arquitectures per entrenar-les a ImageNet i vam veure, doncs, que, de fet, diferents arquitectures tenen diferents mapes d'activacions, que també era una mica d'esperar, però que si voleu utilitzar els mapes d'activacions per localitzar més o menys on estan els objectes, heu de vigilar ben bé quina arquitectura utilitzeu. Aquí heu utilitzat la BGG, Decompose.me és una de José Álvarez, que està a NVIDIA, també ex-UPC. La ResNet sí que les hem... ResNet i ResNet sí que les hem comentat, no? Aquestes tres que les hem comentat i vam calcular mapes d'activació. De fet, això ho utilitzàvem per una altra aplicació, però us permet més o menys saber on estan els objectes de les imatges. Això, veus, a partir de les noves d'activació podeu intentar ajustar capses i teniu, de nou, detectors d'objecte que venen, anem a dir, gratis, no? Per entrenar això no ha calgut recollir capses, anotacions de capses, i aquí més o menys detecteu prou bé els objectes, però les anotacions que hem hagut de recollir són les de les classes de tota la imatge, no? Tens una imatge, tens etiquetes per tota la imatge i amb aquestes tècniques pots més o menys afinar, detectar l'objecte més o menys a on està dins la imatge, cosa que és molt interessant. No, com us deia, nosaltres això ho vam aplicar per millorar resultats en cerques d'imatges. Vale. Una altra tècnica que és bastant interessant és la que s'anomena la retropropagació guiada. Com funciona això? Vale. Ara el que farem, el que intentarem fer és mirar, visualitzar, sí, realment veureu que canviarem la imatge d'entrada per veure en quina part és responsable de l'activació d'una neurona. Com es fa això? Imagineu-vos que volem estudiar una neurona que la seva sortida doncs, correspon a aquest canal d'aquí. I el que volem, el que farem és, imagineu-vos que volem estudiar una neurona que està aquí, agafem la imatge, la passem per la xarxa fins al cap on hi ha, que vulguem estudiar, on hi ha la neurona que vulguem estudiar, i llavors, en aquest punt, posem tots els gradients que vinguessin de les capes prèvies. Si estiguéssim fent el backpropagation en general, tindríem gradients que vindrien de la capa anterior, però en aquest cas, passant la imatge fins aquí, i els gradients que retropropaguem a partir d'aquí, els posem tots a zero, excepte el de la neurona que volem estudiar. O sigui, és com... O sigui, el que farem serà explotar el backpropagation, però no per modificar els paràmetres de la xarxa, perquè ara justament els paràmetres de la xarxa estan fixes, no volem moure. O sigui, volem estudiar què està fent aquella xarxa. Per tant, la xarxa ja està entrenada, els paràmetres de la xarxa estan fixes, però tirarem gradients enrere, però sense actualitzar els paràmetres de la xarxa. No volem actualitzar els paràmetres de la xarxa. El que voldrem actualitzar, l'única cosa que voldrem actualitzar serà la imatge d'entrada. Potser, espera, ja tinc una presentació aquí que val la pena que el recordem. Recordeu que quan vam estudiar la retropropagació us vaig explicar que tot el algoritme de retropropagació, el graf commutacional,
com els gradients anaven enrere i dèiem, i us vaig dir, en general, nosaltres estem interessats en calcular els gradients dels planetes de la xarxa respecte a la funció de pèrdues. Malgrat que també podíem calcular els gradients respecte a les dades d'entrada. Això en general no ens interessa, a menys que vulguem fer un tipus d'interpretabilitat. És on estem ara. Val? Ara que vull és calcular els gradients respecte a les dades d'entrada, no respecte als pesos. Però l'algoritme és exactament el mateix. Ara els pesos estan fixes i el que faré serà modificar les dades d'entrada. Modificaré la imatge del gatet. I modificaré la imatge del gatet per tal de que el gradient sigui màxim per la neurona que vull estudiar. És com una forma de dir, si modifiques la imatge de la forma que aprendrem, aquesta neurona tindrà la màxima activació i la resta no. O sigui, per això posem tots els gradients a zero a totes les neurones, excepte la que volem estudiar. Si fem això, doncs tenim coses com aquestes, no? Amb una de les neurones, per exemple, podeu veure això, que veureu. Doncs, què vol dir? Doncs que hi ha una neurona que s'activa especialment per, en aquest cas, doncs, pels ullets del gatet, en aquesta imatge. Però aquesta imatge que tenim aquí darrere s'ha calculat a partir d'aplicar la retropropagació per anar modificant la imatge després de moltes iteracions. I hem acabat obtenint aquesta representació. Aquí teniu altres exemples d'altres neurones en les quals s'han vist com algunes... Crec que cada fila deu tenir un sentit. Deu tenir, sí. Cada fila té un sentit semàntic, més o menys. La primera fila s'activa bàsicament... És una neurona que s'activa sobretot per... Cosites semblen com rodes i un gos que sembla una roda, també, aquest tipus de patrons. Hi ha una altra neurona que bàsicament s'activa per cares humanes, una altra neurona per doncs, aquests objectes, no tinc molt clar què són, coses rodones. Una altra per una neurona que s'activa per gossos. O sigui, això després, aquests exemples que han trobat, doncs s'han mirat els resultats i han dit, mira, aquests són interessants per visualitzar. No? També segurament mirarem neurones que potser no tenen un significat semàntic, però que a nivell visual sí que tindran algun tipus de patró que s'ha pres i que les fa que es disparin, que tinguin activacions màximes quan hi ha aquest tipus de patró es detecta. Sí? Sí, les activacions que es calculen són les de l'esquerra i a la dreta, senzillament el que s'ha fet és, perquè ho veiem millor, es posa la imatge original. I això és per a algunes neurones que s'han seleccionat manualment perquè tenien interès. Llavors, hi ha una tècnica que combina la part de tirar els gradients enrere i la part de noves d'activació, que és solament a dir és l'estat de l'art, si voleu fer coses d'aquestes, és de les tècniques que van millor. Val? Es diu GradCam, us proposo que mireu el vídeo o l'article si us interessa, però aquí, doncs, aquí, per exemple, els resultats en aquesta imatge és capaç de detectar bastant bé la persona i fins i tot els testos de les plantes. No? Que, de fet, aquí n'hi ha un, aquí n'hi ha un altre, es veu molt petit, però mira, ho enganxa bastant bé. Aquí marca alguna cosa, no tinc molt clar per què, però bueno, els testos de les plantes. I hi ha bastantes implementacions d'aquest codi, per tant, si voleu provar-ho. De fet, justament fa un parell de setmanes, en el postgrau de Deep Learning que tenim, un dels equips va estar mirant això per temes d'imatges mèdiques i bueno, ho van trobar com bastant interessant. Estaven intentant també doncs, intentar predir COVID a partir d'imatges de radiologia i els interessava, doncs, saber que si quan feia la predicció, doncs per què feia la predicció. Llavors, us podeu mirar si us interessa aquest tema. Molt bé, per acabar, mirarem l'última família de tècniques
d'interpretabilitat, també de nou bastant encarat a temes de visió. Aquests s'anomenen visualització de les característiques. Què vol dir això? Aquí el que farem serà directament generar imatges o dades d'entrada que activin o que estiguin molt relacionades amb alguna de les neurones. Anem a mirar amb calma. No? Aquí, per exemple, generem aquest tipus d'imatges una mica així, doncs, artístiques i estranyes. Com es fa això? Ara tenim, de nou, una xarxa neuronal que volem estudiar. Recordeu que sempre l'objectiu és, jo tinc una arquitectura, l'he preentrenat i vull entendre què està fent. Llavors, després el que podem fer és afegir-hi, posar-hi d'entrada una imatge aleatòria. I ara, diem que volem estudiar una neurona en concret, i la neurona que volem estudiar, aquesta part és el mateix que abans, eh? La neurona que volem estudiar, li posem un màxim gradient i la resta de neurones, gradient zero, de la cap d'aquella capa. I després retropropaguem. És com el mateix, és com abans, però ara, en lloc de tenir una imatge que modifiquem, o sigui, una imatge real que modifiquem, ara directament li posem una imatge aleatòria d'entrada i maximitzem aquella imatge, modifiquem aquella imatge per tal de que el gradient en aquella neurona que volem estudiar sigui màxim. Sí, o sigui, sembla bastant el que hem fet abans, però ara no hi ha una imatge d'entrada. Ara l'entrada és aleatòria i el que fem és trobar la imatge que activa al màxim aquella neurona. Si fem això, doncs tenim coses bastant divertides. Per exemple, aquí teniu exemples d'imatges que maximitzen l'activació d'algunes neurones de l'última capa. L'última capa d'una xarxa entrenada ImageNet, doncs aquí hi ha classes com Flamingo, Pelicà, Cartivist, què és això? Una espècie de cèrvol, suposo, o taula de billar. Val? Podem dir que ara aquí la xarxa està al·lucinant imatges, s'està inventant imatges que fan que l'activació per a aquelles classes sigui màxima. La sortida de l'activació d'aquelles classes sigui màxima. Llavors, clar, ara les imatges no són reals, però tenen patrons que, de fet, per nosaltres els humans ràpidament identifiquem amb la classe, malgrat que no siguin imatges reals. Imatges al·lucinades per la xarxa. Aquesta primera tècnica després s'ha anat millorant. De fet, aquí teniu, hi ha un collab aquí per si voleu jugar-hi. I hi ha també diferents capes. No tinc molt clar quina és l'arquitectura aquí, però una capa convolucional 2, de la capa 3, capa 4, es maximitza les imatges que activen aquelles neurones. La idea bàsica que crec que ja esteu veient és que com més profundament te'n vas en la xarxa, i això ho havíem comentat, el significat semàntic o el nivell d'extracció augmenta. I això és el que està vinculat al concepte d'aprenentatge profund de Deep Learning, de que hi ha una certa jerarquia en les característiques, en les representacions que s'aprenen en la xarxa. Aquí, per exemple, ja anem a unes capes 4. Aquí hi ha el tipus d'imatges que generen. Sembla que tinguin a veure amb parts d'objectes, no? Això sembla trossos de roba, que és una mica com bastant artístic, eh? Caps de gossos. Aquí estem ja amb una capa més o menys 4. Les d'abans eren capes 2, 3, 4. Si anem pujant. I tot plegat, si voleu mirar-vos-ho d'una forma més interactiva, i aquesta eina, hi ha diferents eines, aquesta és una que es diuen Activation Atlas, que és una barreja entre els codis TISNI, que hem vist abans, però en aquelles representacions TISNI d'André Carpati, que posàvem era, si agafem les imatges, extrem d'escriptors de Fully Connected, fèiem el TISNI i llavors en un grid de 2D, una grella 2D, posàvem les imatges i omplíem tota la graella. Aquí és similar a la representació, però el que estem fent és per diferents capes, això és una eina, eh? Però veureu diferents capes d'una xarxa convolucional preentrenada en ImageNet i llavors el que fa és les representacions que troba en aquella capa
les visualitza en un espai una mica tiesni i pots anar navegant-hi. És bastant divertit. Suposo que això ho teniu. Si cliqueu, si cliqueu, sí. Ah, mira aquí. Llavors, aquí per cada cel·la d'aquesta eina podeu veure les classes que contribueixen més a les activacions que esteu visualitzant. O sigui, aquí pots, o sigui, tens una mica de continu de les imatges en un continu de les classes d'ImageNet. Allà, espera. Bueno, aquí hi ha un vídeo, crec. Sí, no? Aquest és el vídeo, sí, de l'Atlas. Si això és el tipus de representacions, si entreu en aquesta eina dels atlases, el tipus de representacions que veureu són aquestes i per tant hi ha un continu d'imatges que s'han generat per tal de maximitzar algunes de les classes d'ImageNet en diferents capes. Vale, aquesta eina, jo crec que si cliqueu aquí, podreu jugar després, si no? Sí, exacte. Podeu entrar aquí i jugar-hi, d'acord? Us recomano que ho feu. I ja per acabar, hi ha una altra eina que crec que és una evolució d'aquesta, aquí. Sí, l'eina que us he explicat es diu Activation Atlas. I llavors n'hi ha una altra de OpenAI, que es diu OpenAI Microscope, que també una mica diu una mica el mateix, a veure si és dels mateixos autors, per tant, crec que és una evolució. Veieu, per diferents xarxes tenen aquest sistema. Tenim les arquitectures, AlexNet entrenat en places, un dataset de llocs, no d'objectes, val? Inception, és la de GoogleNet, la BGG, bueno, tots són models que són molt coneguts en el camp de la visió i que estan preentrenats en ImageNet. Si entrem a l'AlexNet, aquí teniu la xarxa, tenim la topologia de la xarxa. Vale, això són les primeres, no? Tot molt perceptual i quan, a mesura que anem entrant, en tenim imatges que tenen un significat més semàntic. Podem mirar per aquí, això és per aquí, per exemple, quines són les imatges. Aquí hi ha 496. Bueno, potser si miro aquestes imatges, totes són bastant al·lucinació, però sí que tenen un significat molt més semàntic que no pas el de les primeres capes. Sembla. Com, ja us avanço que a ImageNet hi ha molts gossos, per tant, tot té molta tendència a generar gossos quan treballeu amb ImageNet, vale? És així. Val, llavors, bueno, hi ha molts treballs que han cobert el tema aquest de visualitzar les característiques. Tot això són treballs al respecte, amb diferents variants. Llavors, la jugada aquí està... això és una de les... Aquesta idea està sent una mica mal de cap ara mateix, perquè el que permet fer és generar imatges que optimitzen una certa activació. I això és una forma d'atacar xarxes neuronals. De fet, justament ara hi ha molt d'interès en el que s'anomena, no sé, protegir-se contra atacs adversaris. Què vol dir? Que generes imatges que si poses per una xarxa neuronal, no, si intentes enganyar-les, no? Això seria, suposo que seria l'equivalent als sistemes d'atac, ciberatacs, però ja amb xarxes neuronals. I llavors, on hi ha això, també hi ha la gent que intenta que això no passi. I ara hi ha molt d'interès en això. Si us interessa la seguretat, doncs és un camp que necessiten molta gent ara mateix. Llavors, aquí, quina és la jugada? Imagineu-vos que tenim una imatge, no?, amb un plàtan, i dius, molt bé, tinc un classificador, entra una xarxa neuronal, i diu, molt bé, hi ha un plàtan. Però tu vols enganyar la xarxa. I el que fas és, si tens accés a la xarxa, aquí sempre està el truc, aquí la clau sempre està que necessites tenir accés a la xarxa per fer el que us estic explicant ara. Si tens accés a la xarxa, potser és una AlexNet, que tothom la té,
et generes una imatge que el que fa és activar una altra classe. O sigui, agafant aquest concepte, generes una imatge que t'activa una classe que no és una altra classe diferent. Aquí és, crec que és flat, no? Llavors, aquesta imatge activa aquesta altra classe, si la poses, si fas una, això és una enganxina, vale? Fas una enganxina i la poses al costat del plàtan, com que aquesta imatge té un senyal tan potent per l'altra classe, aquest senyal emmascara el plàtan i ara la predicció de xarxa ja no és plàtan, és toaster, torradora. Llavors, enganyes a la xarxa d'aquesta forma, una forma d'atacar. No ho feu mai per fer coses dolentes, feu sempre per fer coses bones, però és on ara mateix hi ha un problema. Llavors, si vols fer aquest tipus de coses, el que fas és, això es diu adversarial patch, agafes, si per entrenar-ho agafes una imatge d'un gosset, no? I tu que vols és aprendre el patch que vols que el teva enganxina que vols anar posant pels puestos per destrossar tots els sistemes. Llavors, enganyar-los a tots. Llavors, el que fas és vas posant aquesta enganxina que vols aprendre en diferents imatges diferents del teu conjunt d'entrenament, vas fent tot d'augmentacions, canvies el lloc de l'enganxina, l'escala, tot plegat, i després fas la retropropagació sobre els píxels d'enganxina. Recordo que aquí, en aquest cas, el que volem fer és aprendre l'enganxina. No? L'enganxina que farà que posis on la posis, sempre donarà torradora. Si tu agafes tot ImageNet, vas posar la teva enganxina que vas aprenent a molts llocs, per propagues perquè l'activació màxima sigui torradora i ja està. I així tens una forma de... Aquí teniu un exemple d'aquesta gent amb aquest treball. No s'engega. Bueno, crec que és el mateix que hem vist abans, però aquí posa una torradora. Si és una imatge de torradora, no? Però ell prediu plàtan. Però ara, en canvi, se li posa la enganxina que han fet, ara la torradora guanya. Sí? Aquí, doncs, per exemple, gent que està molt enfadada amb els sistemes de reconeixement facial i coses d'aquestes. Doncs, aquestes van fer una samarreta que matxacava els sistemes de reconeixement facial, no? Amb aquest patró, de forma veus que aquesta persona, quan s'acosta a la càmera, ja no la troba. Perquè la càmera, doncs, no sé què deu pensar que és, però no una persona. Sí, llavors és una forma d'enganyar el sistema. Hi ha una altra forma d'optimitzar les representacions per tal d'estudiar una xarxa. En lloc de generar una imatge, podríem generar representacions que després donen una imatge. Aquest és l'exemple que teniu en pantalla. En aquest cas, el que farem serà propagar els gradients, no tant per generar una imatge, que és el que havíem vist fins ara, sinó per generar una representació, un codi, que després genera una imatge. Com es fa això? Primer, agafem una xarxa, anem a dir, preentrenada amb ImageNet, la que vulguem. No és la que anem a visualitzar, tot i que podria ser-ho, però pot ser qualsevol. El que ens servirà serà per anar des d'una representació, un vector de baixa dimensionalitat, a una imatge. Per exemple, agafem una xarxa de l'estil AlexNet, amb les capes plenament connectades i la imatge. Aquí, ara, fixeu-vos que el que estem fent, aquesta xarxa esteu veient invertida. És a dir, esteu veient, típicament, el que fem és entrar a la xarxa per aquest costat, per l'esquerra, i després hi ha totes les capes convolucionals i, finalment, unes capes plenament connectades. Aquí, fins a un EFC6. Aquí el que fem és girar-ho. Què vol dir? Que primer fem tenim la nostra xarxa entrenada amb ImageNet, una AlexNet. Ara, el que fem és, per cada imatge, ens guardem el descriptor FC6 i creem una base de dades d'escriptors i imatges. No m'he dit que ho estem com una mica invertint l'ordre. Quan tenim les nostres bases de dades d'escriptors, de representacions i d'imatges, ara agafem l'arquitectura amb la qual ens estem inspirant i la girem. És a dir, passem de... Si primer tenim convolucionals i després plenament connectades, ara passem de plenament connectades a unes convolucionals una mica fent algun tipus de upsampling. Quan tenim aquesta xarxa i les nostres dades d'entrenament, l'entrenem.
Sí, tindrem una xarxa que el que fa és, donat un codi, genera imatges. Aquesta xarxa l'entrenarem amb la base de dades ImageNet, per exemple, que hàgim utilitzat, però al revés, no? En lloc d'imatges etiquetes o d'imatge a codi, el que volem fer és de codi a imatge. Aquesta és la xarxa que li direm Deep Generator Prior Network, que és el nostre prior. I que ens permetrà anar d'un codi que optimitzarem a generar una imatge. Però no és la xarxa que volem visualitzar. La xarxa que volem visualitzar, que volem estudiar, la connectarem a darrere. Aquesta seria la imatge que volem visualitzar. Per exemple, aquesta podria ser una AlexNet invertida i aquesta podria ser una ResNet, que podria ser la que volem visualitzar. Volem saber com interpreta aquesta xarxa algunes classes d'ImageNet. Sí? És important que tinguem clar que el nostre focus està en aquesta xarxa i que aquesta prèvia només la utilitzem per generar les representacions, però que la que volem estudiar és aquesta. Llavors, no tenim aquesta xarxa que volem visualitzar, per tant, li entra una imatge, treu unes representacions i, finalment, fa unes classificacions, diem, bé, ara el que voldríem saber és, per exemple, com interpreta aquesta xarxa que és un esperma. És una mica el que hem vist abans. Abans hem vist com el que fèiem era retropropagar els gradients fins a generar una imatge que maximitzava l'activació d'espelma, però ara no retropropagarem gradients només fins aquí. Ara, de fet, això seguirà enrere. Seguirem retropropagant gradients fins a trobar el codi que maximitza aquesta activació. Sí, ara la idea, insisteixo, no és generar una imatge que maximitzi aquesta activació, sinó que és generar un codi que després que passi per la xarxa de generació i després de passar de la xarxa que volem estudiar, que volem visualitzar, maximitza la classe que volem estudiar. En aquest cas seria espelma. Una vegada hem fet això, una vegada hem trobat el codi que ha posat aquí en aquesta entrada, ens maximitza aquesta sortida, vol dir fer retropropagació, tal com hem explicat abans. Ara, l'última cosa que ens queda és, en aquest cas, tots els pesos sempre estan congelats de la xarxa, val? Insisteixo que només estem optimitzant aquesta representació d'entrada. És l'única cosa que queda lliure. Doncs una vegada tenim això, hem trobat el nostre codi optimitzat, ara explotem la capacitat de generar imatges de la primera xarxa que havíem entrenat i diem, què passa si en aquesta xarxa li entrem un codi? Per tant, ara anem endavant. Com que aquesta xarxa el que fa és generar imatges, podem generar la imatge que es correspon al codi que maximitza l'activació de la xarxa, de l'altra xarxa que volem estudiar. Potser és una mica complicat, però els resultats són molt més interpretables que l'anterior. Fixeu-vos, aquests serien el tipus de resultats que es poden treure amb aquesta tècnica. No són tant unes figures tan al·lucinants, tan estrambòctiques com les que havíem vist abans, sinó que ja tenen un significat semàntic bastant més interessant i potser són més interpretables. Aquí, per exemple, tindríeu el resultat de l'espelma, una de les espelmes que veuria a la nostra xarxa. Per acabar, si voleu fer temes d'interpretabilitat amb PyTorch, us proposo que mireu a Captum. Aquí hi ha moltes coses, de llenguatge també. I aquest és més recent. Aquest es diu Lucent, crec que és de fa un parell de setmanes o la setmana passada, que es corre sobre una llibreria que es diu Córnia, de visió per PyTorch. Si voleu saber més, us recomano que mireu aquesta workshop, que deuen tenir els vídeos i documents públics. I aquí més articles. És un tema com molt candent. I aquesta, crec que aquesta tesi doctoral també és de la setmana passada o així, o potser és molt recent. També us ho podem mirar, això, que segurament està molt bé.